ayuda. Murió ayer. ¿Estás seguro? Creo que sé de lo que hablo. Rigor mortis es una palabra latina, como yo. Em pregunto què passaria si ara ens mogués el cadàver de lloc. No mostra cap símbol de violació ni intent de fer. I llavors, què pot haver-la matat? A mi tía Rigoberta la mató un chucho sarnoso mientras se preparaba enchiladas. Sí, Carlos, nos ha contado esa historia muchas veces. Me encanta ese chucho. ¿Para cuándo podría tener los resultados? A ver, si hoy es jueves, para el sábado. Aquest tio cobra massa pel que fa. Si miréssiu a la meva lletra, trobaríeu l'arma del crim. Vols? No, gràcies. Estic de servei. Portes 72 hores de servei. No em quedes de servei. Ja ho sé, però estic de servei, ara no puc. Va, va. Us torno a repetir que si miréssiu a la meva dreta, trobaríeu l'arma del crim. No sabia això. No, el què? Tampoco he oído de nada. Res, era una gran cosita. Eso me lo hace mucho. Dice, ¿qué pasaría si le tiro de dedo a un cadáver? Entonces lo hace y se tira un pedo. Carlos, ese vocabulario. Y he dicho, ¿vieron eso? El què? Què? Quan s'entén que era caixera del còmics i que això és un marcador de preus. Carlos, baja el arma! Pensa que li donarem una arma carregada. Així va el país. Bé, què podem fer? No trobem res. Tu creus que amb el cas del Joan es vam partir? Sí, el Joan era l'assassí. Portava les mans tacades perquè s'havia menjat una entrapada de chorizo abans. Que fos el teu fill no vol dir que no siguis l'assassí. Però vas a la meva funcionària. ¡Ay, ay, ay! ¡No hagan eso! Ya tengo suficientes cadáveres en la morgue. Algunos me los llevo a casa porque no me caben. Tranquil·litza't. Baixa l'arma. Seguim investigant això. I ara resoldrem els nostres assumptes després. Això es posa molt interessant. Em pregunto com puc no decidir. ¡Pinches culeros! ¿Vieron eso? Què? El què? És la meva nota de suïcidi. Sí, em vaig suïcidar. Jo també en tinc una còpia. Deia una cosa així. Comprar jamón para la cena de Navidad. Ui, m'he equivocat. Parla així. Jo no sento res per David. Estic decidida a fer-ho. Agafo el primer. Jo no puc esperar. Si no faig ara mai podré. És el primer i l'últim cop, suposo, que mato una persona. I volia experimentar el gust de fer-ho sense fer cap mal a ningú, ja que soc bona persona i tinc 2 dits de seny. Estic en els meus últims sospirs i vull deixar clar una cosa. Què vol deixar clar? Aquí se m'apaga el llum. ¡Qué forma más rara de